Molt bé, doncs molt bona tarda. Disculpeu el retard que hem tingut el Jaume i jo. No és ni molt menys falta d'interès, al contrari. I menys quan entrem aquí, que es confirma efectivament el moltíssim interès que té aquest tema, veient la sala tan i tan plena, no? És un honor i és un plaer, com a alcaldessa, estar aquí amb el Jaume Asens, tinent d'alcalde de Drets de Ciutadania, podent donar inici en aquesta jornada sobre un tema que és relativament novedós i que sens dubte és de rabiosa actualitat i que sens dubte, per tant, requereix que fem moltes jornades, no una ni dues, sinó moltes jornades de reflexió col·lectiva amb una visió el més plural possible, per veure com enfrontem tots els reptes, no?, que ens suggereix aquesta nova situació que estem vivint, i que s'ha resumit en aquestes jornades, no?, amb aquest fenomen del creixement dels discursos d'odi dins de les xarxes socials. Agrair a tothom que participarà a les jornades, ja sigui com a públic, ja sigui com a participant intervenint des de disciplines molt diverses, a la gent també que ha vingut de lluny. Agrair molt especialment al Jaume i a tot l'equip de la tinença per impulsar aquest tema que, com deia i vull insistir, és un tema innovador, però que no és l'últim cop que ens haurà de convocar, malauradament, perquè estem davant d'un fenomen que clarament és creixent. Precisament perquè és un fenomen nou, segurament el que ens convoca avui aquí són més les preguntes que les respostes, no? Crec que és bo plantejar-se amb molta humilitat aquestes jornades i des de l'Ajuntament de Barcelona no convoquem aquestes jornades per pontificar ni per dir què s'ha de fer o què no s'ha de fer, sinó que estem més aviat per facilitar que molta gent diversa ens puguem trobar al voltant d'unes preguntes que ens estem fent en molts àmbits. Ens ho estem fent des de l'administració, ens ho estem fent des dels mitjans de comunicació, ens ho estem fent des d'entitats socials de tota mena, ens ho estem fent com a usuaris individuals de les xarxes socials i d'internet, no? Són moltes les preguntes que hi ha sobre la taula. Algunes podrien ser preguntar-se algo tan bàsic com què és el que impulsa, què és el que afavoreix, què és el que facilita que efectivament estiguem veient aquest creixement exponencial dels discursos d'odi a les xarxes. L'altra pregunta, que no per ser òbvia que s'ha de deixar de fer, que és com frenar aquest creixement dels discursos d'odi. Una pregunta senzilla, però no gens senzilla, senzilla de fer però no de respondre. Com protegir a les persones i especialment a les persones més vulnerables i els col·lectius minoritzats que són, no, les víctimes habituals d'aquests discursos d'odi. I la gran pregunta segurament del milió que sortirà de forma recurrent a totes les jornades, que és com plantejar-nos qualsevol tipus de regulació o d'intent de control d'aquests discursos d'odi sense limitar o fer-ho el menys possible la llibertat d'expressió, no?, que és pilar bàsic de la nostra democràcia, no? És evident que donar una primera resposta senzilla i òbvia a això es pot fer, no? Podem dir, doncs, que evidentment no hem de criminalitzar ni internet ni les xarxes socials, i aquestes jornades en cap cas volen criminalitzar ni internet ni les xarxes socials, al contrari, creiem que són eines poderosíssimes, no? A tots els nivells, poderoses en termes comunicatius, d'ús precisament de la llibertat d'expressió, en termes polítics, socials, no? Creiem que internet i les xarxes socials són eines, bueno, precisament podríem dir també que la candidatura que ens va portar el govern de la ciutat té molt a veure també amb noves formes de fer política, que tenen molt a veure també amb l'ús d'internet i de les xarxes socials, no?, de forma massiva, per ajuntar molta gent que no tindria habitualment recursos per ajuntar-se i per organitzar l'acció col·lectiva, i per tant estem parlant d'eines molt poderoses en el sentit més positiu de la paraula, però evidentment hi ha mals usos, com en tot, no? Aleshores, igual que ens plantegem evidentment perseguir, doncs, l'apologia del nazisme i del feixisme, però no ens plantegem prohibir els llibres pel fet que hi hagi algun llibre que faci apologia del feixisme, doncs dins d'aquest ampli camp. Però en canvi, per exemple, doncs, aquí felicitar també a la tinença que del Jaume, no?, a la de Drets de Ciutadania, que coordinadament amb Fiscalia, doncs, va aconseguir el tancament de la llibreria Europa, una llibreria feixista que estava a Barcelona, i van trobar la manera de tancar aquesta llibreria feixista perquè estem en contra dels discursos d'odi i creiem que no es pot tolerar en una societat democràtica l'apologia del feixisme, del nazisme o del racisme, no?
Bueno, doncs són aquestes preguntes les que estan planant sobre les jornades, i amb aquestes preguntes obertes dir-vos que des de l'Ajuntament hi ha l'interès més sincer d'escoltar tothom, totes les perspectives, sense límits, per treure una visió el més complexa i aprofundida possible, no, de la qüestió. Com a administració ens dona un paper específic, això sí que també ho tenim clar, no només facilitar aquest debat, sinó que tenim responsabilitats i tenim claríssim que hem d'actuar contra tota forma de violència i de discursos que promoguin l'odi i la discriminació, encara que això també té dificultats, no, per l'administració. Una és, per exemple, en aquest cas l'àmbit del que estem parlant, la xarxa, que no estem parlant de l'àmbit competencial habitual, no, d'una administració com la local, que té unes competències molt limitades en un àmbit territorial. Aquí estem parlant de la xarxa global i, per tant, aquí ja entrem en algunes dificultats. I una dificultat afegida, que és que el marc legal general que sí que tenim, no, per exemple, perseguir discursos d'odi, doncs a dia d'avui és un marc legal que massa aviat la seva aplicació és, com a mínim la seva aplicació, és clarament forta amb els febles i en canvi feble amb els forts. I lamentablement tenim innombrables, incontables exemples d'aquesta desigualtat. No? I només aquesta setmana tenim l'exemple de la condemna absolutament fora de lloc i que atempta el sentit comú, no?, d'un cantant que critica a la monarquia més de 3 anys de presó mentre s'absol a la infanta o es deixa l'Urdangarín lliure sense fiança, no?, malgrat una condemna de diversos anys de presó. Però n'hem vist moltíssimes, no? Hem vist a molta gent, de fet també algun participant d'aquestes jornades, per un tuit que et pot semblar més o menys de mal gust, però per un tuit, doncs, anys de presó, i en canvi altres tuits que van contra altres ideologies o contra altres idees queda absolutament impunes, i malauradament podríem posar molts i molts exemples d'aquesta desigualtat i d'aquest doble raser del marc legal. No? Això també per actuar l'administració no deixa de ser també una de les dificultats que tenim. Des de l'Ajuntament, en tot cas, sí que tenim claríssim, i això crec que ho hem fet i ja vaig acabant la meva breu introducció, sí que tenim claríssim que prioritzem la lluita contra els discursos d'odi i la discriminació en l'acció política. És una cosa que habitualment en una administració municipal s'ha tractat com una cosa menor, no? de drets civils, com una partida mínima del pressupost i com una cosa anecdòtica. Nosaltres ho hem posat molt en el centre de l'agenda política, de fet amb una tinença, que és la que encapçala el Jaume, no? En temes de participació, de transparència i de drets de ciutadania. Fruit d'aquesta feinada voldria posar en valor que no només s'estan fent unes jornades com aquestes, sinó també, doncs, aprofita per felicitar aquesta feinada col·lectiva que, per exemple, ha fet que només aquest any, doncs, Barcelona hagi aprovat un pla contra la islamofòbia que és pioner a tota Europa i que ens estan venint, no, a demanar informació de moltes altres ciutats europees, un pla contra l'antigitanisme que també és absolutament pioner, no? Un pla també per la diversitat sexual, aquest no és tan pioner, això afortunadament és una cosa que ja fa més temps que s'està fent a molts llocs, no? Això juntament no ens estem tampoc ara nosaltres començant de zero. L'Ajuntament de Barcelona té molt bona feina feta també en aquests àmbits, per exemple la xarxa antirrumors, que és una xarxa referent que s'ha de posar molt en valor i que ve de fa temps. I malauradament com a administració tenim molts exemples quotidians amb els que ens hem d'enfrontar. Aquesta mateixa setmana hem tingut l'episodi del bus aquest, del que no penso mencionar el col·lectiu perquè m'hi nego a donar-los més propaganda, però que ens ha situat també una vegada més contra aquesta qüestió dels discursos d'odi, en aquest cas contra els nens i nenes trans, no? Aquest autobús que afortunadament finalment ha estat immobilitzat per ordre de Fiscalia, però que segurament Fiscalia no hagués actuat si no fos per l'alarma social que ha aixecat la pròpia ciutadania, les xarxes socials, aquest cop en positiu, i també moltes administracions locals, no només Barcelona, sinó que hem estat moltes les que ràpidament hem dit farem tot el que estigui a les nostres mans perquè aquest autobús no criminalitzi, no estigmatitzi els nostres nens i nenes, no? O sigui que tenim molts exemples i molts reptes quotidians de com ens hem d'afrontar aquestes dificultats, i per això aquestes jornades, insisteixo, per nosaltres no només són positives sinó que són necessàries, no?, per poder fer millor la nostra feina. Evidentment hi han d'haver regulacions i davant de fenòmens nous ens hem de preguntar quines regulacions han d'haver-hi i han d'actuar, com deia, les administracions públiques. Jo igualment estic convençuda
que a part d'aquestes regulacions i de l'actuació pública, el més important segur que serà la idea de la corresponsabilitat, és a dir, la capacitat que tinguem entre tots i totes, des de dins, des de fora de l'administració, cadascú des del seu àmbit, com a usuari individual de les xarxes socials, des de les entitats, des de tots els actors socials, no? Doncs cada un des del seu lloc, el fet de que contribuïm a tenir aquesta reflexió molt més enllà d'aquestes jornades i que tinguem i promoguem i fiquem les eines suficients perquè hi hagi una ciutadania formada, alerta, activa i vigilant, que es mobilitzi de forma inequívoca quan vegi discursos d'odi que clarament no són acceptables, no? I per tant, jo crec que empoderar la ciutadania des d'aquest punt de vista perquè estigui activa, alerta i vigilant és segurament el millor i més gran objectiu que hem de tenir entre tots i totes. I tot això perquè no és només una qüestió de principis, de drets, de llibertats, sinó que és una qüestió on ens hi juguem molt, ara mateix a Europa. Creix el racisme com segurament molts de nosaltres no ens pensava que veuríem, l'extrema dreta, arriba l'era Trump amb tota la foscor que l'acompanya, no? I les pitjors perspectives, institucionalitzant discursos racistes, homòfobs, masclistes, com moltes ens pensàvem que seria impossible per part d'una institució que es diu democràtica. Per tant, ara mateix, diguem-ne, el repte que tenim sobre la taula ens interpel·la, no? I els discursos d'odi ja no és una cosa simplement acotada a les xarxes, sinó que és dins i fora de les xarxes que es situa com un tema prioritari a abordar. Aleshores, des d'aquesta idea de que la clau és la corresponsabilitat i la ciutadania activa i empoderada, també des de la idea de que l'única manera d'abordar-ho és amb la intel·ligència col·lectiva, que no serà només un actor el que tindrà raó, sinó que serà la intel·ligència col·lectiva la que ens ajudarà a fer-ho, doncs aquestes jornades, insisteixo, per nosaltres són necessàries, són benvingudes i us agraïm infinitament a totes les que ho feu possible, tant participant com a ponents com també com a assistents i participants. Així que moltíssimes gràcies de nou i li passo la paraula al Jaume.